L'olor del cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tagamanent i va il·luminant els somriures de la... Treure el conill del barret de copa. de mitjons de colors oblidats dins el llit. Els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar. Lector, guionista, dramaturg, monologuista, comunicador, humorista i algunes característiques més de nom artístic Peyu, s'ha tret de la màniga el programa La Renaixença. Així, sense complexos, segle XIX enrere, a l'estil del mag que, com qui no vol la cosa, treu el conill del barret de copa. No és en va que parlo del conill i del barret de copa perquè és un dels eixos del guió del primer capítol de la sèrie que neix en format radiofònic, però amb multidifusió digital a través de la plataforma 3CAT i el suport del podcast. Aquesta funcionalitat fa que durant 45 minuts no hi hagi ni un segon de silenci ni un moment de pausa, cosa que el format televisiu sí que admet, però no el format radiofònic on els silencis, quan es produeixen, poden ser mortals. L'atractiu, esclar, és també veure com s'enregistra un espai radiofònic en el més pur estil vintage, dels temps clàssics de les zones arsianes. El mestre de cerimònies, en Peyu, fa una mirada a la cultura del segle XIX, però des de l'òptica, esclar, d'avui. Conductor del guió, en una taula noble com correspon a un senyor batlle, dirigeix les operacions i compta amb un repertori de col·laboradors que donen solidesa a la proposta. El parell d'actors i còmics Carles Xuriguera i Fel Feixedes, que difícil que no se'ls escapi alguna lleu improvisació, el duet musical de Laia Gluck, a la gralla, i Arnau Tordera, guitarra, arranjaments i veu sonora, la presència mig recepcionista, mig cambrera darrere el taulell de l'actriu Mercè Martínez i la col·laboració d'Àlex Vila. Si una veu en off us sona familiar, no aneu errats perquè es tracta de la veu de l'actriu Marta Marco. En clau d'humor, Peyu i la seva trup fan, potser sense proposar-s'ho, una classe gairebé magistral sobre les qüestions escollides per a cada capítol, sempre amb un guió que s'acosta al gènere del teatre radiofònic perquè alterna i combina diferents veus de cadascun dels intèrprets. En el primer capítol inaugural, a més de conèixer la història al llarg del temps del barret de copa, des del seu ús aristocràtic fins al recurs de la màgia i el conill, compta també amb la participació dels oients o televidents, digitals, amb històries personals, aquesta vegada amb la de la gossa Mel i la seva actitud davant la vida, o un episodi històric sobre el volcà de Pompeia, una mica tràgic i potser una mica llarg, amb la transgressió humorística des de la distància contemporània, amb lletra menuda i subtils referències que els més entesos no els passaran per alt. La presència del duet musical d'Arnau Tordera amb guitarra i veu i la tenora o la gralla de Laia Gluck, banda sonora enganxadissa que crea l'ambientació floralesca que pretén la Renaixença, acompanya l'auditori presencial. Cal demanar assistència prèviament com a públic i emmarca l'escenografia amb una ràdio d'època, un mini altar amb la Moreneta, mobiliari del XIX o retrats de personatges com mossèn Cinto Verdaguer, Àngel Guimerà, Narcís Oller, Maria Antònia Salvà o Víctor Català. Estaria bé que les preses de càmera s'hi anessin passejant amb més capacitat de poder-les visualitzar. I com a floreta especial de cada capítol, un grup o un personatge convidat. En aquesta ocasió, els Catarres, en format entrevista, amb algun secret de joventut per desvelar i, atesa la seva presència, una intervenció musical pròpia acompanyats del duet Tordera-Gluck.
La Renaixença és un programa singular, inimitable, clarament de nous formats, amb el mèrit afegit de jugar amb un contingut eminentment cultural sense que resulti ni pedant ni banal, sinó que se situa en el terme mig idoni per captivar aquells espectadors o oients que són capaços de donar una oportunitat encara a la seva curiositat sense prescindir de l'humor i del sa somriure que diuen que eixampla els pulmons. Jo vull estar amb tu. La teva veu comença el dia, la promesa d'una alegria que viu entre els teus gestos quotidians. Em quedaré amb tu per sempre, a la vora de la primavera que desplegues generós a cada pas. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars. Ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull